Aquesta setmana, diumenge, és Sant Jordi. Als matins de TV3 volem treure el nas en alguns dels llibres que segurament marcaran aquesta jornada literària i que, de fet, ja estan marcant la lectura de la nostra literatura en català. Gemma Ventura, bon dia. Bon dia. Gràcies per ser als matins. Molt contenta. Amb aquesta La llei de l'hivern, aquest Premi Josep Pla 2023, que és la teva primera novel·la. Sí. Per tant, aquest serà el teu primer Sant Jordi com a escriptora que signa i, a més, amb premi. Com ho entomes? Estic estrenant un munt de primeres vegades amb això del llibre. Jo ho entomo amb alegria, perquè penso tot el que m'ha passat fins ara. Aquest premi me'l van donar la nit de Reis, llavors vaig dient que és un premi tocat per la màgia, no? I tot el que m'ha passat és bonic, tot és nou i bonic, i aleshores jo penso que a Sant Jordi m'agradaria que fos el mateix, no? Ser l'altre cantó i veure què hi ha, no? Quan estàs en una paradeta signant. D'on neix La llei de l'hivern? D'on neix aquest llibre que parla de vida, de mort, de dol, d'amor, de molts tipus d'amor? Sí, tant, hi ha moltes formes d'estimar, no? I La llei de l'hivern neix de la idea aquesta que surt a la coberta, de la mateixa coberta hi ha aquests arbres, no? que perden les fulles, i per mi és aquesta idea de la vida, no? Que a l'hivern hi ha molts arbres que perden les fulles perquè a la primavera en neixin de noves, no? És a dir, això que hem de fer a la vida, que és anant abandonant, en aquest cas un avi, però també un temps passat, no? Unes persones que ha estimat i ja no estima. És a dir, aprendre a deixar anar per rebre allò que és nou, no? Que sempre, el futur sempre és nou. En Ricard és un dels personatges, un dels protagonistes, per bé que no hi és en vida. Sí. No hi és en vida narrant, perquè qui narra és la protagonista. Sí. Ets tu la protagonista? No. És a dir, jo volia fer una ficció i inventar-me una noia i en aquesta noia sí que posar-li molts pensaments que tinc, no? I tot el dia vaig pensant coses, no? Com per exemple el pas del temps, no? És a dir, com pot ser que jo ara tingui 32 anys i fa res en tenia 20 i fa res en tingui 15, no? Que tot passi tan ràpid, aquesta velocitat, no? I que mentre tot passa tan ràpid, què és allò que queda? I per tant, a mi, la conclusió és que el més important és invisible, no? Perquè tot... No? Ara soc amb tu, després seré amb ma mare, després amb meus germans i tot, després ja no hi són, no? Però totes aquestes persones m'acompanyen a dintre. Per això també hi ha aquesta coberta en què hi ha dos arbres que sota terra es toquen, que és el que jo penso, no? Que subterràniament estic connectada amb moltes persones. Per això dic que la soledat no existeix, perquè dintre nostre tenim un món molt gran i molt ric, que si l'aprenguéssim a veure, doncs potser valoraríem més el fet de ser vius. Hi ha qui parla amb un record, hi ha qui cada dia dedica una estona a pensar què diria qui no gosa ni trucar, hi ha qui viu amb algú que un dia va ser important però que ara ni reconeix, i arriba un punt que les presències i les absències costen molt de diferenciar. Això us ho dic perquè no sé si us faci estrany veure a través de les finestres com una dona per a taula per dues persones, tot i ser-hi només ella, o que un home al llit s'abraci a ell mateix com si els seus braços fossin els d'algú altre. És ben bé que per cada solitud cadascú es fa una companyia a mida. Sí, perquè trobo molt maca la idea aquesta, és a dir, de quines són les persones que ens acompanyen a dintre secretament. Cadascú té una comunitat, té un poble a dintre, no? O sigui, les persones que tu voldries que hi fossin ja no hi són. Les persones que tu voldries oblidar i encara et persegueixen a dintre. O sigui, hi ha un munt de gent, no?, a dintre, les persones que desitges. I per tant, és com fer visible tot aquest món interior que tenim. Qui t'ha acompanyat per fer aquesta teva primera novel·la, Gemma? Qui m'ha acompanyat? Sí. La imaginació. La imaginació i la memòria. O sigui, a mi soc sempre molt defensora de la imaginació perquè podem fer existir el que vulguem, no? És com si tinguéssim un cinema a dintre. I a la mateixa memòria també ho és, no? Cada vegada que tu recordes una cosa que va passar, m'hagués exactament, no? També m'interessa molt pensar per què recordem. A vegades una cosa que va ser fluixeta, la maquilles amb la memòria i te la portes cap a tu perquè potser necessites una bellesa que no tens i amb la memòria és el mecanisme de portar i de maquillar el passat, no? Per portar-lo cap al present. Quina relació tens amb Escòcia? Perquè tu l'agraïment final el fas a una persona i a Escòcia. Sí, perquè cada any viatjo sola i per fer aquest llibre necessitava marxar, no? És a dir, no tinc ni cap mena de prejudici, cap mena de censura, que cap anés on volgués, i me'n vaig anar a Escòcia,
allà entre tots els pèls rojos, estava camuflada absolutament, i al mig d'una muntanya vaig anar a una casa i que tenia per veïnes cabres i vaques, i vaig escriure bona part d'aquest llibre, i l'altre també a Edimburg, la Viviana Mas, que em va deixar a casa seva, i l'altre a Sant Salvador, que és el lloc on visc, davant del mar. En Ricard és l'avi de la protagonista, de la narradora, és una persona que mor, i a partir d'aquí hi ha un fil argumental que va endavant i endarrere. Qui rememores quan escrius sobre el Ricard? Perquè tu has tingut la mort d'avis pròxima? Sí. Jo vaig trobar amb el meu avi que s'estava morint i l'estava tocant i se'n va anar. I això a mi em va impactar molt, perquè vaig pensar, ostres, no vaig tenir la sensació de tristesa, sinó vaig pensar, ostres, quina fortuna que li has fet com de barana, l'has acompanyat d'alguna manera. I d'aquest impacte vaig pensar, ostres, doncs potser la mort no és definitiva. Hi ha una idea en aquest llibre que és com si les persones que no hi són ens guiessin a cau d'orella, no? A mi m'agrada molt, és a dir, hi ha molts més llenguatges a part dels parlats, no? Hi ha també, per exemple, aquí parlo de la intuïció, d'aquell instint que et fa moure cap aquí o cap allà. Hi ha moltes més llengües, no? I per tant, sí que aquest avi és inventat, però aquest llibre segurament va néixer d'aquest impacte de jo trobar-me acompanyant-lo. Com creus que la societat vivim la mort avui? Doncs amb por i com si no existís i com si visquéssim per sempre, no? És a dir, aquest llibre també és una forma de dir espavila't, però m'ho dic a mi mateixa, no? No et pensis que hi seràs aquí per sempre, perquè això no ho saps mai, el temps que hi seràs. I és curt, això que dèiem abans, que tot passa en un moment, no? I a mi em fa molta por aquesta idea de sempre estar projectant la millor vida cap al demà, allò que més vols fer, sempre demà, o l'any que ve, o quan deixi la feina, o quan no sé què. No, la vida és ara, no? I per mi aquest llibre és un recordatori del miracle i del misteri d'estar vius. També és un llibre que, a partir d'en Ricard, mira cap al passat i, per tant, també té una mirada cap a una vida diferent a la nostra. Què hi has trobat mirant el passat? Doncs potser el que més m'interessa a mi, que és la salvatgia. És a dir, aquesta noia que va ser abandonada i la van criar, el seu avi la va criar, no portar-la a l'escola, sinó a través del jardí, ensenyant-li que els arbres sota terra es toquen les arrels, que un arbre mai està sol perquè per dintre hi passa la pluja, hi ha molts insectes, no? M'agrada tot el que és apartat, és a dir, quan ens diuen que has de fer això, doncs a mi m'interessa el contrari del que s'ha de fer, no? O sigui, la gent que viu en els marges. I aquesta noia s'enamora? Sí. D'un rodamón? Sí. Per què? Perquè un rodamón és una persona, en aquest cas és algú que marxa, que està absolutament desaferrat, i a mi això m'interessa molt, és a dir, imagina't, no? Que no t'acompanyés amb tu ni tan sols al passat, que poguessis anar de poble en poble sense estar agafat a res, i això m'agradaria molt, no? I alhora també penso que la bellesa, no? O sigui, qui s'enamoraria d'un rodamón? La bellesa normalment també ens diuen com ha de ser un home i com ha de ser una dona, no? I per tant, jo penso que la bellesa pot ser a altres llocs, també això és una forma de llibertat, no? Dir que és bonic el que els altres dirien que és lleig. L'amor de parella, l'amor a la família, on queda l'amor a la família en aquesta novel·la? Aquesta novel·la hi ha una certa incomunicació amb la família, no? És una noia, diguem, tocada per l'abandó, també m'agrada dir de quina forma ens abandonem els uns als altres al llarg de la vida, no? Però la família, a vegades no cal que sigui la teva família. La família pot ser un amic, en aquest cas pot ser un avi que et fa de pare i que t'ensenya que la vida pot ser d'una altra manera. La nostàlgia és una trampa i això ho sap qualsevol rodamón. Què és per tu la nostàlgia? Una trampa, absolutament. Aquí sí que soc jo. Ets molt nostàlgica. No. A mi la vida és ara. És a dir, aquests avisos que em faig, penso que quan comences a fer el rondinaire i a recordar, ai, que va passar allò, no sé què, dius, no, Gemma, és una estafa, perquè això que t'estàs pensant ja ha passat. Però tu ets molt jove. Però per això et dic que tinc molt la consciència del temps. És a dir, fa poc va morir una amiga meva, tenia 30 anys, ostres, doncs això que et deia, vivim el que vivim, deixa't estar el passat. Viu el present. Això, totes les entrevistes que he fet a 14, que és el lloc on treballo, també m'hi han ajudat molt, perquè hi han entrevistat un munt de psiquiatres i de filòsofs i deixa't estar al passat, no?
ara sóc aquí amb tu. Què representa que algú com tu, una dona jove, amb la seva primera novel·la, hagi guanyat un premi com el Josep Pla? Doncs a mi suposa alegria i tranquil·litat. Tranquil·litat per què? Sí, tranquil·litat perquè jo volia escriure un llibre feia molt de temps, però em feia tant de respecte que m'ho negava a mi mateixa. I em deia, no, això tu, Gemma, no ho pots fer. És a dir, em censurava jo mateixa, una cosa molt estranya, no? I per tant, en el moment que veig que ja existeix, que és a les teves mans, doncs penso, mira, ja està, tranquil·litat, ja ha sortit, té un recorregut, està molt ben acompanyat, això estic molt contenta, no? Perquè sortir amb un premi vol dir que he anat a un munt de llocs, a Tortosa, a Solsona, a Menorca. Què et diuen els lectors, lectores? Què et diuen? Mira, doncs moltes coses diferents, perquè hi ha qui li fa pensar en l'amor, o sigui, abans em preguntaves per l'amor i en aquest cas ella s'enamora d'un rodamón perquè com que està absolutament sola i desesperada, se l'imagina i se l'inventa. És a dir, que amb el cap ho podem fer tot. Et pots inventar un amor a mida, pots construir el que vulguis i alhora també pots destruir-te, no? Vull dir, però m'agradava pensar com això, com amb el cap pots fer el que vulguis. Per això deia allò de la imaginació, pots fer bellesa allà on n'hi ha. I n'hi ha d'altres que potser... També m'han dit molt el tema de la soledat, no? Que bé poder veure la soledat com una cosa bona, perquè sempre ens estan dient que estar sol és una pobra nena que està sola, no té amics, no? La soledat és una forma de riquesa, perquè tot el que t'acompanya és viu. El mar, el foc, un desconegut, no estem mai sols. I un llibre. M'explicaves ara que fins que no vas donar el pas d'escriure la novel·la i de presentar-la, què és el que t'esperona a fer-ho? El clic que fa que sí, que la Gemma Ventura Ferrer acabi aquesta novel·la, l'escrigui i l'acabi. La força. O sigui, penso que hi ha una força subterrània que és la que fa que escriguis, que és superior a la por, a la vergonya, a les inseguretats. És una força i gràcies a aquesta força surt un llibre. És la que venç tots aquests altres enemics. I d'on surt la força? Si no la tenies abans, què canvia? Ai, no ho sé, és com un instint, no? És allò que tu no et ve del cap i se te'n va cap a les mans. Ja, escriu, deixa't estar. I aleshores és molt curiós perquè quan escrius no hi ha jutges, no hi ha censures. Això és després d'escriure, que ja et dius, ai, està malament, no sé què. Però mentre escrius, jo ben bé és com si estigués en un altre món, perquè el temps es dilata i jo fins i tot diria que frega la bogeria, perquè t'acabes creient tot el que has escrit i tota la veritat que tu hi poses, i per tant allà no hi poden haver judicis, ets tu i allò, no hi ha res entremig. Tu ets mestra. Sí, de primària. De primària. No exerceixes ara? No, ara treballo 14. I escrius articles des de fa temps. De fet, és l'Eva Piqué qui imparteix un curs i tu t'apuntes. Exacte. I suposo que és una de les persones que també t'empeny. I tant, jo sempre estaré agraïda a l'Eva Piqué perquè jo sempre havia volgut escriure, havia volgut fer entrevistes, però era mestra de primària, no? I em vaig apuntar a un taller d'escriure seu i el primer escrit que vaig fer ell em va proposar de publicar-lo 14 i pensava, s'ha equivocat, no pot ser com estigui dient a mi, no? I a partir d'això, que jo crec que ja fa 7 anys, 14 es va convertir en la meva feina i també en la meva escola, perquè he fet un munt d'entrevistes a pastors, a psiquiatres, a filòsofs, i tinc la sensació d'anar, no a treballar, sinó d'anar a aprendre, i per tant a l'Eva això sempre estaré molt agraïda. Encara que ara mateix no estiguis en una aula i no tinguis nens, nanos davant, com llegeixen els nostres nens, les nostres nenes? És complicat aquest tema, no? Jo tinc germanes petites, som 6 germans i dius, com ho podríem fer perquè els nens estimin la lectura? Jo només puc partir del meu exemple, no? Que és que jo, quan anava a escola, m'ho ensenyaven com una cosa insípida, avorrida, grisa i desconnectada de mi. Llavors penso que, i jo com a mestra també ho dic, que els primers que hem d'estimar els llibres som els mestres. I que no és tant educar, llegeix aquest llibre i fes una redacció, sinó penso que és educar en la sensibilitat. Ostres, per què? Què hi ha en aquest poema que també sigui dintre teu? Ha dit, no com una cosa, com un mostrador. És igual que la música t'ha de travessar, els llibres t'han de travessar, les obres de teatre també. Per tant, els mestres som els primers responsables, penso, d'això, no? Permetem que et llegeixi un altre fragment, res, molt curt. Vinga. D'entre la reixa surten les poques pinyes dels 3 pins. Una mica més endins hi ha els 2 roures i tocant a la finestra del Ricard, el cirerer. A la paret del porxo, que la llum del matí fa d'un blanc trencat, hi ha penjada la destral, l'aixada, la serra, el pic, el martell, l'anivellador. Això és escola
Espinaç, podríem dir. Observa i descriu. Ai, m'encanta observar. I l'Espinaç també, has dit l'Eva Piqué, l'Espinaç sempre també n'estaré molt agraïda, perquè quan tenia 22 anys el vaig entrevistar i a partir de l'entrevista quedava un cop al mes, anàvem a dinar a un restaurant i jo li portava textos i ell, per una mena de deferència, també me'n portava a mi, no? I va ser el primer, no? El primer que em va dir escriu i que em va acompanyar. I ell tenia una cosa que és molt important, que és l'observació i la senzillesa, o sigui, la claredat. Si una cosa la pots dir senzilla, no t'enredis, no? És això el que vas aprendre d'ell? És aquest el mestratge que Espinaç? Ostres, tant de bo, hagi après això d'ell, perquè ho trobo, o sigui, la claredat a l'hora d'escriure és el més important, no? És la forma que abans dèiem dels nens, doncs també és la forma d'arribar dintre d'algú. Diumenge tens molta feina, suposo. A quina hora comences a signar? Ostres, no ho sé, a les 9. A les 9 del matí. I fins quina hora? Fins al vespre, tard? Fins les 9. Després les festes d'autors... Sí, un munt d'hores. Em sembla que és de 9 a 9 o de 8 a 9. Sí. Estàs pensant en un segon llibre, en una segona novel·la? Gemma Ventura està treballant ja amb alguna cosa? I aquí em passen dues coses. Una, allò que t'he dit abans, que penso que la vida és ara i que ara estic parlant amb tu i no puc estar pensant en el que faré perquè hi ha tantes coses cada dia, però alhora hi ha una part que va sola pel cervell i que em va dient idees, no? I l'altre dia em vaig comprar una llibreta petita i les vaig començar a apuntar i penso, mira, alguna d'aquestes són com llavors, que alguna farà arbre i les altres no. O sigui que sí, que ja penses en un altre llibre, Gemma. Alguna cosa, ja. La llei de l'hivern, Gemma Ventura Ferrer, aquest Premi Josep Pla 2023, una dona jove que a més el guanya i que s'enfrontarà al seu primer Sant Jordi com a autora que signa aquest diumenge. Amb ella hem volgut estrenar aquesta setmana aquest espai als matins, especial Sant Jordi, amb autors. Moltes gràcies. Ha estat un plaer. I moltes felicitats per aquesta primera novel·la. Que en vinguin moltes més. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, Gemma Ventura.